Vale, doncs res, benvinguts i benvinguts. Bueno, molts de vosaltres ja heu estat aquí altres vegades, per tant ja sabeu que és a Devinta, però us explicaré molt ràpid perquè sapigueu doncs, on esteu. No? Abans d'això, per això, molt contents de tenir un altre cop a Barcelona Fisso Fuera aquí. No sé quantes portem ja, 3 o 4, no? Més? Sí? Molt... Pues, molt bé, molt contents de veure si podem seguir en el futur col·laborant. Pues això, 4 paraules de Devinta. A Devinta com a marca potser no us sona gaire, però segur que heu fet servir alguna de les nostres plataformes, Infojobs per trobar feina, Habitacle Fotocasa en el món de la immobiliària, Cotxes.net i Motos.net en el món del motor i Mil Anuncios com a pàgina web de segona mà generalista. I res, en lloc de seguir jo, us poso aquest vídeo a veure si aconseguim que se senti. Que us explica una mica què és Devinta també més a nivell internacional i després ja començarem amb la teva. At Devinta, sustainable commerce can be a lot of things. Making space for new things, finding and closing an awesome deal, or it can be that hard to find gift for your favorite person. Your second-hand choices might feel too small to make a difference, but when they happen in diverse communities and accumulate in numbers, together they make a big impact. We are Devinta, and we believe in a world that trades better. We bring together industry expertise, technology, and a diverse culture in the online classified space. Our leading brands are reimagining commerce every day. We are connecting people to make more sustainable choices by helping everything and everyone find a new purpose. Be it said hard to find gift or that awesome deal, we are there at every meaningful moment in your life. And while our hearts beat for local markets, our impact goes beyond borders. With every second-hand trade, we are shaping Europe and the world towards inclusive societies, a healthier environment, and thriving economies. Championing for sustainable commerce. Our Devinta, changing commerce. Molt bé. Doncs, Albert. Bueno, hola, jo sóc l'Albert de Barcelona Free Software. Què és Barcelona Free Software? Doncs som un grup de gent que fa xerrades de tant en quant. Bueno, nosaltres no fem xerrades, busquem gent que les falli. Vale? Més fàcil, menys feina. Bueno, no creguis, bastant feina també. Anyhow, m'estic liant. Tenim una pàgina web, bcnfs.org, tenim un Twitter, BCN Free Software, em sembla. Tenim un Mastodon, busqueu, no sé on, a Fostodon, Barcelona Free Software, BCN Free Software. Algo. Bueno, ens seguiu. Estem a LinkedIn. A la gent li agrada LinkedIn, també. Follow and subscribe. Tenim unes samarretes molt maques. Molt bé, molt bé. M'agrada. Si voleu fer una donació, jo us donaré una samarreta. Vale? 15 euros, farem un intercanvi de donacions. Si voleu L, no n'hi ha. Vale? Heu de ser o més gruixuts o menys gruixuts, però de L s'han acabat. I ja està. Em deixo algo? Sí. Bueno, si voleu fer alguna xerrada, veniu a parleu amb nosaltres, i a mi, la Muriel, el Pablo, i ens dieu de què voleu parlar, i ja està. Xavi? Sí? Ja no me'n recordo així, el nom correcte. Xavi, sí, gràcies. Gràcies. Ja tot tens per mi? Molt bé. Estem bé. Sí, en tot tipus de demos, o sigui, he vist tot tipus de fallos, ¿vale? Però crec que mai havia arribat al fallo tan d'hora, eh? En una... Vinga, eh? Molt bé. Sí. Amb la samarreta no t'hagués passat. Sí, segurament. Bueno, pues no que sé, reiniciarem. Sí, on deixo. Bueno, molt bé. Vale, pues
Ja que no tinc això, començaré posant excuses. jo volia fer també una... A part de que és Cronojam i tal, crec que estaria bé explicar una mica d'on surt Cronojam. Molts de vosaltres veu estar ja a la xerrada que va fer el... molts de vosaltres veu estar a la xerrada que va fer el Xavi, Xavi de Blas. Aquí hi ha un altre component també bàsic de Cronojam, Josep Maria Padullés, del qual he heredat el nom i la genètica física de lo pitjor i de la intel·ligència, alguna coseta espero, però tampoc. Jo tinc un problema, a part d'això de l'ordinador, és que bueno, faré una mica d'introducció històrica, però la veritat és que jo no hi era. Per tant, o sigui, faré molt curt, m'equivocaré de moltes coses, el Xavi i ell em diran que jo estava malament i vosaltres aprendreu més després quan em corregeixin aquestes coses. Eh? Vull dir que... Sembla que sí. Va. Bueno, la meva idea era això, fer una petita introducció històrica d'on surt, no? com es van unint diferents sinergies, no? Per arribar fins a on estem ara. I llavors després ja doncs, començar ja amb fricades, una mica més fricades de com treballem, quines tecnologies fem servir, no? quins són els nostres objectius, possibles clients, diguem-ne. No? Bueno, a veure, anem a provar. Ara doncs, sembla que tampoc. Ara sí. Bueno, sabeu que Cronojam és una associació sense ànim de lucre que nosaltres ens dediquem a fer dispositius per la mesura dintre de l'àmbit de l'esport, del moviment humà, de la salut també. Clar, tot això va convergir en diferents sinergies. Crec que això us ho explicarà molt millor el Xavi de Blas. Però, ara sí, anem aquí. Personal. Si s'obre... Vale. Dintre de l'estudi del moviment humà, vale, hi havia una necessitat, no? I era la de mesurar. No? Doncs bé, aquestes mesures, bueno, això ja des dels inicis de... Això no s'obre? Tampoc, ara... Ah, sí, pels responsables de cada... No era conscient que ara han canviat el del clic i el doble clic. Sé que és configurable, però jo encara no... No. No, està descarregat. Sí, està aquí. Hauria d'estar... De fet, feia una demanda d'obrir-se, no? A veure... Impres. Ah, ah, ah. Ara sí, que estarà obert tres vegades. Un clàssic. No sé per què vol fer-ne un de nou. Sí, exacte. No sé quantes vegades l'he obert ja. Està bé. Vale, molt bé. Ara ho tocarem més. Ah, exacte, ara sí. Vale. Doncs això, dintre de l'àmbit del moviment humà i més particularment de l'esport, hi ha la necessitat d'adquirir coneixement sobre què és el que està passant. No?
Doncs, bueno, no ens anirem molt més enrere, però ja des de l'aparició de la fotografia, muy bridge i tot això, ja es fan coses, però hi ha un moment, la nostra història dels estudis del moviment humà, que és bastant clau, que és quan apareix aquest senyor, Carmelo Bosco, vale? Que ell tenia unes necessitats i volia saber quina era les capacitats que tenia els seus atletes, aquí concretament és la seva filla, que a més també va ser campiona d'Itàlia, no, de Finlàndia. Sí, sí, sí. Clar, volia saber quines eren les capacitats de les cames d'aquesta persona. I volia alguna manera ràpida de mesurar-ho. El primer que va dir és, ostres, amb un salt jo podria veure, ara, quin és, amb l'alçada del salt, a veure si això ens dona alguna informació. No? Hòstia, doncs anem a mesurar-ho. I va dir, en el moment en què nosaltres comencem el salt, ja no estem tocant a terra, estem sotmesos a l'acceleració de la gravetat, està tot perfectament controlat, simplement si jo aconseguís saber quin és el temps en el que està aquesta persona en l'aire, jo podria saber quina és aquesta alçada. No? Anem a mesurar-ho. Va agafar el crono, es va posar amb la mà, va començar a mesurar i va veure que allò era un desastre. Per què? Perquè és una acció que és relativament curta, el nostre ull té les seves limitacions i, sobretot, el nostre cervell en té moltes més. L'ull ho capta tot, però després es processa això. No? Bueno, doncs això hem de fer alguna cosa. Hem de fer alguna cosa. Això, d'alguna manera, ho hem d'automatitzar. No? Bueno, es reuneix amb una sèrie de gent per solucionar aquest problema tecnològic. No? I entre ells, aquí hi ha algú present, vale? Desenvolupen una plataforma com aquesta, que bàsicament aquí el que són unes varilles. Vale? O sigui, cada barra d'aquestes, en veritat, són dues varilles, vale? Però que estan separades un mil·límetre, vale? Per uns petits separadors que, quan s'aixafa, allò s'ajunta i tanca un circuit. Veieu aquí els cables, tanca el circuit. Això es connecta a algun controlador que sigui i es mesura. I amb això ja funcionava. I amb això, aquest senyor va aconseguir fer un protocol que donava una quantitat d'informació bestial. A base de simplement fer diferents tipus de salts, podia aconseguir moltíssima informació amb una cosa molt, molt simple. Total, que això es va popularitzar. Es va popularitzar bastant. No, quan dic popularitzar, no vull dir que la gent del carrer anava amb això, vale? Amb la plataforma aquesta, però que sí que en aquest àmbit, vale? Va començar a ser molt, molt i molt utilitzat. I és per això que quan aquest senyor d'aquí, que encara que no ho sembli, és aquell d'allà també, vale? Entra a la universitat, vale? com a bon friqui que era programador i tal, pues el primer que fa és ficar-se en un projecte en el que pogués, vale? Fer tot això que ja s'estava fent amb la plataforma de salts del Carmelo Bosco, vale? Doncs dintre de l'àmbit vida universitari, ell intenta fer-ho, diguéssim, dintre de, o sigui, per ajudar a la comunitat, diguéssim, que teníem aquí. Allò eren uns aparells relativament costosos, doncs a veure si això ho podem fer, diguéssim, reduint preu. Fa aquest programa, el Salta, eh? Ja us donarà més detalls d'ells, perquè avui l'he preguntat i va començar a dir un desastre allò, com estava fet, perquè no sé què, tal. Bueno, no seré jo que ho dic, ja us ho explicarà ell després, quan estem fent la cervesa, no? La cosa avança més, es posa en contacte. Si algú tenia, si ve a veure la xerrada, és que ell es movia moltíssim per tot tipus de... Sí, el Salta no ho era. I aquí és quan comença a ser el programa lliure. Corregeix-me si dic alguna barbaritat, eh? El Salta no seria res del programa lliure. Una persona, el Jordi Cervoia, que havia fet un altre programa que feia Salta de prova, me va passar una red card 4.5, la vaig trobar, després que era això, vaig anar a un congrés de software lliure i em van presentar de l'esquerra del tot, el José Carlos Marco, i va dir, de fenomen, i va dir, no, va haver un Salta de fenomen que se va llamar Salta i te lo va querer. Yeah. I si va anar, llavors aquest sí que va ser software lliure. Bueno, total que
la cosa ja comença a derivar cap aquí, cap al software lliure. Ja veiem aquí una cosa molt, diguéssim, molt, molt de numerets i tal. Això, de moment, no sembla molt per un usuari final. Però, bueno, següent persona molt important dintre de ChronoJam, Juan González. Vale? Si a algú li interessa els temes d'electrònica o vol introduir-se en temes d'electrònica i fer i començar a fer fricades d'aquestes, us recomano moltíssim entrar a la pàgina aquesta perquè el tio és un crac. És un crac, fot uns videotutorials que estan superbé. Bueno, i aquí concretament va desenvolupar aquesta placa, vale? Que ja era la que tenia tota la intel·ligència, tot el microcontrolador, vale? En aquest cas era un PIC, no sé si era el mateix que fem servir ara, però un PIC 16F876, sí. Vale? I veieu que aquí hi ha tot tipus de connectors. Vale? Això no era, aquest era l'SkyPIC, encara no era específic per a fer aquestes funcionalitats del que es dèiem del salt, però clar, era algo que ja es podia fer servir per llegir aquesta plataforma de salts. Vale? Quan es coneixen el Xavi i el Juan González, diuen, ostres, anem a fer una placa d'aquestes, vale? Ja específicament per aquesta aplicació. I llavors, bueno, aquí hi ha tot molt de treball i tal, inclús una tesi doctoral del Xavi de Blas, i es desenvolupa el ChronoPIC. Vale? Aquesta és l'electrònica, és això que hi ha aquí a terra. Vale? És això. Pràcticament és el mateix, que hi ha alguna petita modificació, però pràcticament és el mateix que veieu aquí. Vale? I bé, total, que això va agafant volada, es presenten a un concurs de software lliure i el guanyen. I això és el que els va permetre fer, diguéssim, aquell primer prototip. Aquesta aportació econòmica del concurs els va permetre fer un primer disseny. Es coneixen amb el Josep Maria Badollers, comencen a col·laborar. Aquí, no sé si tu ho havies vist, això, és els primers bug reports que hi ha del software. Pentasalt, Decasalt, RJ, no hi ha cap, la migració, no sé ben bé què diu, però bueno, totes les coses que anava apuntant, vale? Comença a col·laborar. Això ja és el Xavi estava a l'INEF, l'INEF és l'Institut Nacional d'Educació Física, estava a l'INEF Lleida, ell estava a l'INEF Barcelona, vale? I a l'INEF Barcelona ja hi havia un protolaboratori totalment il·legal que s'havia anat construint, havia anat apartant una sala on hi havia escombres, cadires i no sé què, les havia anat apartant i s'havia anat allà posant d'ocupa, no? Vull dir, aquí sempre una mica antisistema, sempre el que hem pogut. Més endavant es fa una col·laboració amb el NCHC, vale? Que és un centre tecnològic de Taiwan. Vale? No sé si coneixeu el Clonezilla. El Clonezilla està desenvolupat aquí. Vale? I ofereixen un enginyer perquè ajudi també al desenvolupament d'aquest projecte. Vale? I llavors aquest enginyer, bueno, va fer la traducció em sembla que estava programat en ensamblador, oi? Gran part del codi, el va passar a C, també va ajudar també una mica a la industrialització, a buscar components i tot això, una mica contacte de poder fer una producció d'aquest dispositiu, doncs, a fer-la a Taiwan. Es fa una evolució d'aquella plataforma de contactes que havíem vist a l'inici, amb les varilles, i es fa aquest tipus de plataforma, que ja és aquest que hi ha aquí. Bueno, aquest és una mica més maco, però és exactament el mateix concepte, que són plaques de circuit integrat, vale? Separades, amb la qual ja tota l'àrea que tenim aquí ja és àrea de sensor. Vale? Ja no només són aquelles zones de les varilles. Tot això va agafant entitat, perquè què passa? Que tot això es va publicant, és software lliure, es va publicant, també es publica a la pàgina web com fer tots aquests dispositius i tal, i això va agafant renom, però què passa? Que la gent no s'ho vol fer i que li diuen, Xavi,
Padu, això està de puta mare, però per què no me'n feu un? Bueno, va, total, ja te'l fem, dóna'ls els diners i ja te'l fem. Ara, això cada vegada, i això era insostenible. Al final s'opta per entrar dintre d'aquesta fundació del José Luis López del Amo. Si hi ha algun aficionat aquí a l'atletisme, ell és el locutor de Prisa de l'atletisme. Està a la cadena SER i al Canal Plus. Jo no he vist a ningú més malalt de l'atletisme que aquesta persona. Vull dir, aquesta persona s'ha deixat, però si no dic milions d'euros en la fundació i en fer coses per l'atletisme, o sigui, quasi. Vam entrar dintre d'aquesta fundació i això ja ens permetia tenir un treballador que feia aquests dispositius per la gent que demanava. I simplement amb els diners que pagaven, amb aquest marge que s'aplicava per fer aquests productes, pues, es podien anar fent així, no? Bueno, al cap d'uns anys, això va anar creixent més i total que ja tenia molta més entitat els que estàvem a dintre d'aquella fundació cedida que la fundació mateix. Total, al final vam fer la fundació pròpia, que el 2015 es fa ja com una entitat pròpia amb els seus estatuts i tot això. No? Bueno, això ha sigut un recorregut molt ràpid d'on surt aquesta associació i aquest projecte. Ara anem ja una mica a veure que coses... Com ens organitzem? Bueno, quatre coses dintre de l'organització, clar, sempre amb aquest ànim de promoure i fer servir el software lliure, doncs això són eines bàsiques que fem servir nosaltres pel nostre dia a dia. Vull dir que la gent, la persona que fa les factures o la persona que fa les comandes, vull dir, tot això ho fem servir dia a dia. I després, en tot el que és el desenvolupament, doncs, evidentment també el Git, el Xavi és el màster del Git i del BIM, el KiCad per fer dissenys electrònics. Veureu que també tenim algunes peces que fem amb impressores 3D, fent servir les impressores 3D de BCN 3D, vale? Que tenen també els dissenys, els tenen publicats al GitHub. El software és fent servir l'Stratos, que és un fork del Cura, també tot això és lliure, també està públic. Cada vegada estem treballant més amb Arduino o similars. Vale? Vam començar treballant amb els xips d'Arduino. Arduino, per qui no ho sàpiga, són microcontroladors, vale? Que han popularitzat moltíssim l'electrònica i això quadrava molt amb la nostra filosofia. Vull dir que és una cosa molt fàcil de fer anar, molt assequible, que qualsevol s'ho pot fer. Ara estem treballant també amb altres xips, l'ESP32 i tal, però bueno, amb el mateix ID, o sigui, amb el mateix entorn de desenvolupament, perquè facilita molt a nosaltres, primer perquè jo no sóc un expert en això, però sobretot també amb la idea d'animar a altres usuaris a que facin aportacions utilitzant eines que siguin molt assequibles per tothom. No? Raspberry Pi també hem utilitzat bastant, per exemple, hem posat estacions en les que fan les seves mesures doncs, a diferents clubs de futbol. Llavors ara, al principi els hi posàvem un ordinador all-in-one, que estava tot integrat, però després vam veure que ens era molt més còmode tenir la llibertat i la modularitat de la Raspberry i tal. I al final he posat aquí FreeCAD, però això ho he posat una mica a mi com a penitència, perquè sí que és veritat que he fet servir el FreeCAD per fer alguns dissenys, però reconec que moltes coses, quan vull anar ràpid i tal, faig servir algú que no és lliure, és privatiu, no direm el nom, però així jo passo una mica de vergonya i m'obligo demà, ja em posaré a treballar més amb el FreeCAD. Vale? Per cert, el Juan González, el que us he comentat que feia els dissenys electrònics, té uns tutorials de FreeCAD que són meravellosos, també. Eh? Bueno, vale. Doncs, com anem de temps? Vale. Doncs, a Cronojam tenim diferents dispositius.
ara us ensenyaré primer doncs, el que és la plataforma de contactes. Aquí us he posat quatre situacions diferents. Per exemple, això d'aquí és va ser el Yomo. El Yomo era com el Youth Mobile, quan es va fer, no sé quin any era, aquest era el 2018? Bueno, por ahí. Bueno, van fer com una mena de congrés on anaven tots els col·les, en un pavelló a part, i hi havia moltes empreses així tecnològiques i tal que feien demostracions de coses de tecnologia, de ciència, tot això, no? I ens van demanar si podíem anar, i al final nosaltres vam tenir l'estand més gran perquè vam posar allà mesures de força, de velocitat, de no sé què, i els xavals, bueno, s'ho passàvem això, la mar de bé, això per qui li interessi en el tema educatiu, vale? Doncs veieu aquí tot de xavals, que per cert aquest vaia salt que va fer, vale? I la gràcia de tot això és que agafàvem les dades, doncs quina força has fet, quan has saltat, no sé què, s'enviaven també un servidor que ells podien consultar, estadístiques per col·les i tal, no? Diguéssim, aquí una part més lúdica, educativa. Aquí tenim una part més de laboratori, vale? Hi ha moltes, bueno, hi ha clubs, hi ha entrenadors, atletes, que venen i ens diuen, ostres, ens podeu fer una avaluació, vale? O simplement estan dintre de la universitat, és molt habitual que es facin estudis en els que s'hagin de fer mesures, no sé què, i llavors ens demanen, escolta, ens podeu ajudar a fer aquest tipus de mesura i tal? Doncs, bueno, aquí tenim el laboratori de força d'aquí, d'INEF Barcelona, i aquí un altre àmbit, directament al camp, vale? Això és el Cornellà, jo no sé si ho puc dir això, però, bueno, amb el petit comitè que som. Bueno, doncs aquí també ens van demanar, bueno, no, en aquest cas estàvem fent l'estudi aquell per la UEFA, exacte. Va ser la UEFA que ens va demanar que els ajudéssim a fer un estudi sobretot per prevenció de lesions d'isquios. Vale? Sabeu que la lesió d'isquio és és allà on sempre peten els futbolistes i on, bàsicament, és igual si peten o no, la qüestió és on es perd diners. Vale? I allà em van dir, escolteu, ajudem-nos això, a veure si podem fer algun treball amb això. Era un projecte que era a diferents països d'Europa i nosaltres aquí doncs, vam avaluar diversos clubs també, anàvem allà. Bueno, doncs, si anem ja directament a què és una plataforma de contactes, vale? Bàsicament, és això d'aquí, vale? Clar, això d'aquí, poca cosa es veurà. Això, diguéssim, és el sensor. Aquí tenim el microcontrolador, vale? Però bàsicament el que tenim és això, eh? Vale? Aquest, si algú ha dominat una mica de circuits electrònics, és una cosa super simple. Això seria la plataforma en si, vale? És algo que tanca un circuit, connecta aquest punt amb aquest, vale? Quan això no està connectat, aquest punt d'aquí simplement llegeix el voltatge que hi ha aquí, vale? 5 volts, i quan això està connectat, el voltatge que es llegeix és aquest d'aquí, 0 volts. Algú super simple que no té cap mena de secret, però que ens permet fer moltíssimes mesures. Sí que és veritat que llavors aquí pots complicar tot el que vulguis, perquè és habitual, per exemple, quan tu apretes un botó, nosaltres diem doncs 0 o 1. Bueno, doncs no és tan així, perquè segurament la senyal que tindrem serà com un 0, després un 1, un 0, i després ja tindrem l'1. Bueno, doncs això, dintre del que és l'electrònica i aquest microcontrolador, ja té la intel·ligència per dir a veure en quin moment considerem que sí, que no. Vale? Però bueno, que el concepte és com molt simple, no? Llavors, no, perdó. Vale, doncs jo, la meva idea era explicar una mica això i ara ja veure com funciona i com es tradueix en el software. Vale? Llavors, algú que vulgui fer un saltet, va. Què? Sí? Vale, doncs vinga. Anem, espera un moment, que s'obri el programa. Sí, si vol dir alguna cosa. Per mi encantat, ho farem més animat. No sé si necessito parlar per saltar, però... Vale. Molt bé. A veure, llavors, aquí veieu que
hi ha tota la gestió de diferents sessions, vale? Diferents persones, diferents exercicis. No em centraré molt en això, vale? Perquè bueno, crec que això ja es pot veure en molts altres programes i ja es pot veure com... No crec que aquí tampoc sigui el públic objectiu d'explicar com funciona, sinó simplement que veieu les possibilitats que hi ha amb tot això. No? Mira, anem a crear a l'usuari per això. Com et dius? Lluís. Lluís, perfecte. És just el nom que necessitaves. Quant peses? 60. 60, va. Val. Per què l'he preguntat quan pesa? Perquè com que nosaltres volem fer mesures de velocitat, de força i de potència, clar, nosaltres només mesurarem, diguéssim, temps, velocitat i tal, però no és el mateix la força que ha de fer una persona que pesa 60 quilos o una que pesa 120, no? Llavors aquí, tot això nosaltres ho reflectirem en el software. Val, doncs llavors, ara el que faràs, posaràs un peu a la plataforma. Un només? Sí. Bueno, si pots posar els dos, però tampoc cal. Normalment fem servir plataformes molt més grans, ja ho he vist, però aquí per la demo ja. I llavors, ara, quan tu vulguis, saltaràs i tornaràs a posar el peu aquí. Ja està, no té més secret. Sí, quan tu vulguis. Vale. Perfecte. Doncs tenim aquí que ha saltat els 29,29 centímetres. Ja veieu, algo molt simple. Ara us ensenyaré molt ràpidament. Diguéssim, gràcies, ja està. Un aplaudiment. Vols millorar? Vinga, va. Vinga, va, quan vulguis. Ah, espera un moment. Sabeu què ha passat? Ha aixecat el peu un moment. Aquesta és la gràcia de posar plataformes més grans, que si tu aixeques un peu no passa res. Vale? Llavors, va, doncs ara anem a ser estrictes, ja, si et vols. Tira una mica enrere? Sí, de manera que et quedin el metatars a dintre. Vale? Sí. Aquesta part d'aquí, al mig. Vale. Per què? Perquè amb aquest tipus de plataforma... Clar, nosaltres només mesurem el temps de vol. Ell ha recollit les cames, no? per veure si arribava. Depèn, perquè nosaltres comptem el temps de vol, però per fer els càlculs, vale, fem la suposició que el temps de pujada és el mateix que el temps de baixada. Vale? Perquè és un... Si ell resulta que la pujada, evidentment, quan s'enlaira, té els peus extesos, però quan cau té les cames arronsades, allò és fer trampes. Vale? No. Bueno, que està bé. Bueno, a veure... O sigui, et treu punts per trampós, però et dona punts per haver pensat la trampa. Vale? Ara, quan vulguis. Vale. Pues sí, ara sí, 31. 31, ha millorat la cosa. Molt bé. Bueno, doncs ara amb ell no li hem dit que faci cap tipus de tècnica en especial, va? Però llavors el Carmelo Bosco, aquell que us he posat al principi de tot, aquell va dissenyar un protocol en el qual es feien diferents tipus de salts, vale? Un salt amb el que tens les mans aquí i comences fent una pausa aquí baix, vale? Fas un salt, després fas un salt en el que baixes i puges, després un salt en el que baixes i puges però ho fas amb les mans, vale? Vas afegint diferents components, no? I així tu pots anar veient en el moment en què afegeixes aquest component quan et millora el salt, no? I llavors d'aquesta manera ja es poden treure perfils com seria algo així. Un moment. Ara agafo dades que jo ja tinc registrades. Algo com això, no? Llavors, sense ficar-nos, doncs diguéssim, això seria la part, o sigui, quin percentatge del seu millor salt es pot explicar amb aquesta força explosiva que té, quin percentatge es pot explicar per l'elasticitat, la capacitat que té el múscul d'acumular energia i després retornar-la, la utilització de braços, aquesta capacitat de reactiu reflexa, que és, o sigui, diguéssim, que són aquests mecanismes automàtics que té el cos humà de contraure el múscul quan té certs estímuls, sobretot estiraments,
tendons o del múscul o coses d'aquestes. Bueno, però això, que vaig, però el que us vull ensenyar aquí és que amb una tecnologia super simple es poden treure una quantitat bestial de dades, vale? I d'una manera molt, molt ràpida. Vale? Per això s'ha popularitzat tant això. I ara ja sí que podria dir amb més coneixement de causa que està popularitzat en el sentit de que tots els estudiants de ciències de l'esport i tot això, això han de sortir de la carrera amb això ben, ben conegut. Sí. Vale, doncs anem a passar al següent dispositiu que es va desenvolupar dintre de Chronojam, vale? Que són els encoders o transductors de posició. Vale? Per què serveix aquest dispositiu? Doncs bàsicament és per monitoritzar i tenir control del treball que fem normalment amb peses. Hi ha altres màquines també que no són amb peses, que també es poden monitoritzar, però bueno, aquest és l'ús més habitual. No sé si algú coneix, aquesta és la Maria Vicente, vale? És una de les millors atletes que tenim ara mateix. Va venir al laboratori perquè els li féssim una avaluació i aquí estàvem mirant a veure com responia, vale? a aquest treball de peses. Vale? Quan dic com responia, què vol dir? No tothom és igual, és evident. Aquesta persona no és igual que jo. Em sembla bastant evident. Però, sobretot, també no tothom respon igual a un mateix treball de peses. Vale? I això com ho podem valorar? Doncs ho podem valorar amb això. Llavors, una manera molt habitual de valorar això és mirant què passa cada cop que posem unes càrregues aquí, unes càrregues diferents, vale? A quina velocitat les mou i, sobretot, també nosaltres som molt fans de mirar la potència. Vale? Tothom, quan va comprar-se un cotxe, vale, li diuen quants cavalls té aquest cotxe, vale? O quants watts ara amb els cotxes elèctrics. No sé. En canvi, quan estem treballant de gent que ha de fer unes potències brutals i que segurament és dels factors que més determina el rendiment físic, ningú sap quina és la potència que fa. Per què? Bueno, perquè no ho hem mesurat. Perquè no ho hem mesurat. Doncs, bueno, aquí ja tenim una eina per poder fer aquestes mesures. Com funciona un encoder? En aquest cas, si veieu això d'aquí, i bàsicament l'encoder és això que hi ha aquí, és això negre. Vale? Tota la resta és una mecànica perquè un fil s'enrosqui, vale, en aquesta cosa que va girant. Vale? I nosaltres el que fem girar és això d'aquí. Vale? Quan fem girar això d'aquí, vale, nosaltres posem dos sensors que ens detecten si tenim, si estem, imagineu-vos que els sensors estan aquí, eh? Bueno, aquí, que hi ha, aquí, vale? Que ens detecta si estem amb això negre, amb això blanc, negre-blanc, negre-negre, blanc-negre, vale? Llavors això ens dona una senyal com aquesta. Vale? Per un sensor ens dona una senyal com aquesta, quan s'està movent, i per l'altre sensor una com aquesta. Fixeu-vos que això està desfasat, vale? mig cicle, i això és el que ens permet dir si estem anant en un sentit, si estem anant en l'altre, i també amb quina velocitat això s'està movent. Doncs, bueno, doncs amb algú com això, nosaltres ja podem, diguéssim, tenir... Perdó, sessió no, anirem. Anirem aquí, ens anem aquí a pesos, go. Sabeu com anem de temps? Hem començat a fer mitja o així, i en un quant de minuts, doncs, temps, no? Vale. El que vulguem, vull dir que això sí que... Val. Llavors, això, vale, és el que obtenim després de mesurar a una persona, vale, havent-li posat aquest encoder a les peses, no? Tenim la fase de baixada, la fase de pujada, fase de baixada, fase de pujada. Clar, evidentment, aquí en aquest tipus de treball
ella treballava, o sigui, no, això era, no era la Maria Vicente, que era una altra. Però és igual, el que es treballava era sobretot la fase de pujada. Doncs estem donant aquí les potències, vale, que estaven donant a cada repetició. Llavors, la gràcia és que si nosaltres ens anem... Perdona? 14.000, deia? Això està malament. 14.000, a veure... Sí, no. A veure, era aquest? És 14.000 sense nom, és 4... Uf, aquí hi ha alguna cosa que no... És que no era aquesta la persona que us volia ensenyar. No ho sé, la que us volia ensenyar és aquesta. Aquí sí que hi haurà valors reals. 65, això ja és una altra cosa, sí. 14.000 és un... Són bats, sí. Sí, 14.000 és una barbaritat, això no sé què. Igual a... Sí, allò hauria de ser una prova així estirant amb la mà... Això sí que és real, vale? Llavors, es fa aquest test amb diferents càrregues, no? I normalment el que fem és ens quedem amb la repetició que ha fet més potència, vale? Com la representativa per dir, hòstia, amb aquesta càrrega fas aquesta potència. Doncs gràcies a això, després, podem mirar, després, en tota la sessió, què és el que ha passat amb la potència en el moment en què hem anat canviant... perdó, aquí falta... Aquesta 5 l'haig de treure, perdó, perquè no és d'aquest... Era un altre exercici. Hem mesclat. Aquí el problema és que tinc dos exercicis i aquell outlier és d'un altre exercici. Vale? Llavors, anem a analitzar un altre cop. Tampoc. I anem a posar... Ara sí. Vale. Llavors, aquí el que veiem és que em sembla que eren amb 65 quilos fa aquesta potència, amb 85 fa més potència, aquí encara fa més potència, però després va baixant. Vale? Amb la qual cosa, ara estem veient que si nosaltres el que volem és aconseguir la màxima potència, ostres, doncs hem d'ajustar la càrrega. No per posar més càrrega aconseguiré més potència. I a sobre, que també hi ha estudis que ens diuen que optimitzant la càrrega per aconseguir la màxima potència, doncs llavors podem millorar també l'entrenament, no? Val, aquí hi ha moltes més moltes més dades que podem veure, vull dir que si posem aquí la taula, veurem que per cada una d'aquestes repeticions, tenim totes aquestes columnes que són diferents informacions que tenim, vale? Ara crec que ara no ve el cas, de fet això ja poca gent ho fa servir. Normalment la gent es queda amb una dada molt simple. Clar, aquí sempre tenim el problema i avantatge, que nosaltres ens movem amb usuaris molt dispars. Vale? Des de l'entrenador, que no té cap mena de formació, però que tota la vida ha entrenat i moltes vegades són els que més en saben, però no li donis això. Digue-li, ha fet tant o ha fet tant. Vale? Fins al... el que fa recerca i diu, no, és que jo vull saber què ha passat mil·límetre a mil·límetre, mil·lisegon a mil·lisegon, no? Bueno, doncs, aquí tens això. Si vols saber què ha passat en cada moment. Per exemple, això és una repetició on aquí tenim la posició que ens està mostrant què passa al llarg del temps amb la posició, en verd tenim la velocitat, en vermell tenim la potència, si volguéssim també podem posar la força. Vale? O sigui, llavors aquí sempre tenim aquesta discussió, la por de posem més dades, posem menys dades. No? Clar, amb els anys anem arribant a un equilibri i llavors sempre intentem que una primera fase de captura de dades, vale, serveixi per tenir feedback, que és la mateixa persona que està fent l'exercici, tenir el feedback i veure si està fent més o està fent menys, i a l'entrenador també, per dir-li bé, malament, però que sigui molt ràpid, que puguis fer una captura, una altra persona, i després ja a l'entrenador, a l'investigador, qui sigui, ja agafarà totes aquestes dades i ho passarà pels seus filtres, pels seus R's, Excels, CPCS, els que sigui. Val. Si tot això
Si algú té curiositat, està penjat al GitLab, tenim els dissenys d'aquestes coses. Diguéssim, us ensenyo aquí algun disseny, per exemple, aquí hardware. Bueno, aquests no els he ensenyat encara, però podria ensenyar, per exemple, a veure... On l'he posat jo abans? Havia posat el disseny del Chrono Peak. No el tinc aquí. Bueno, després us ensenyo algun... Quan ja estiguem amb l'altre dispositiu, us ensenyo també algun disseny perquè veieu també com treballem amb el KiCad i tal. Vale. Més dispositius. Doncs tenim també, per exemple, un sensor de força. En aquest cas, ja no estem mesurant moviment, no? Sinó que estem mesurant força isomètrica, que en diem, és a dir, sense moviment. Tot i que també es pot mesurar moviment, de manera dinàmica. Però l'ús més habitual d'aquest tipus de sensors, vale? Aquests sensors que en diem galgues extensomètriques, el que fem és mirar la força i sobretot també com és l'evolució de la força d'aquesta persona al llarg del temps. Però quan dic l'evolució, vull dir en el període curt. És a dir, quan ell vulgui i comença a fer força, això ara ho veurem, farem una prova, i veiem com de ràpid arriba la seva força màxima o si hi ha molta oscil·lació. Vale? I veieu aquí, amb una mica d'imaginació, a base de cinxes i velcros o el que sigui, això podem fer tot tipus de testos. Per exemple, aquí li estem mesurant el quàdriceps, aquí li estem mesurant els isquios, ell està apretant, vale? contra un dispositiu que el sensor està aquí. Aquí estem mesurant els bessons, vale? Ell intenta aixecar-se, però el putegem i el lliguem perquè no es pugui aixecar. Aquí el que fem és mesurar abductors i adductors, mirar si pot tancar o obrir les cames, amb quina força. I això en tot tipus d'àmbit. Aquí, per exemple, estàvem avaluant pilots de... Aquests eren de kàrting. Vale? Aquest és un xaval, sembla que era mexicà, aquest, que bueno, que està, és una jove promesa que està pujant i ens el van portar a veure si el podíem avaluar, si li veiem algun dèficit, vale? Perquè això també és una cosa molt... que es mira molt en el sentit de que si una cama, per exemple, té molta més força que l'altra, aquí és que passa alguna cosa. I això ja és un bon indicador de que hi ha perill de lesió. Vale? Llavors, bueno, això habitualment, per exemple, aquest dissabte també la gent del Barça també ens van fer una exposició sobre què és el que feien ells i això és una cosa que també miren molt. Vale? Una galga extensomètrica no és res més que un sistema que mesura com es deforma alguna cosa. Vale? Ara, aquesta cosa que deformem és una cosa que és molt rígid. Normalment el que fem és un tros de metall, vale? Que nosaltres no veiem que es deformi, però en canvi sí que hi ha certa deformació. Vale? Com ho fem? Sabeu que un tros de qualsevol objecte, quan tu el comprimeixes o l'estires, canvia la seva forma. Per més rígid que sigui, sempre alguna cosa canvia. No? Doncs imagineu-vos això, aquest cilindre, nosaltres l'apretem, vale? Redueix la seva longitud i augmenta la seva secció. Què passa? Que si això és un cable conductor, la seva conductivitat també varia molt. Doncs aquesta conductivitat la podem mesurar amb el que se'n diu un pont de Wheatstone, això és, que simplement el que fa és amplificar també aquesta petita variació, l'amplifica. Un altre cop ho posem en un microcontrolador que també té un conversor analògic digital, mesurant aquest voltatge d'aquí, i d'aquí podem deduir quina ha sigut la força que s'ha exercit, perquè aquesta força sempre és proporcional a aquesta deformació o a aquest canvi de voltatge. Vale? Clar, aquests són dispositius que ja són analògics i sí que necessiten una calibració, una tara i una calibració. Vale? Llavors, aquí sí que us puc ensenyar, per exemple, el disseny que tenim.
que és l'esquemàtic. Haig de reconèixer que això podria estar millor, perquè he compartit, no, perquè he compartit l'esquemàtic i encara es podria compartir més arxius, els del KiCad i tal, però és allò que ningú t'ho demana i a vegades no ho tens totalment ordenat, et fa vergonya, però que a vegades ens agrada també que vingui gent, ostres, m'agradaria, llavors és quan ja ens ajuda a nosaltres també a obligar-nos a ordenar les coses, no? Bueno, aquí el que veieu és el microcontrolador, és supersenzill, el microcontrolador, i aquí tenim el conversor analògic digital que ja li envia directament en digital aquí. Vale? Això d'aquí és un connector... A veure, això aquest... Us ensenyo. Sí, és un coaxial. Vale? Això d'aquí, així també veieu que ja es fabrica també amb impressores 3D. Vale? I llavors aquest connector d'aquí coaxial simplement serveix per entrar una senyal externa per sincronitzar o, per exemple, a vegades també per marcar llindars de dolor. A vegades quan fas exercicis d'aquests de força isomètrica, si és una persona que està rehabilitant d'una lesió, arriba a cert nivell de força que li fa mal. Llavors, ell podria marcar, això apareix en el software, i dir, vale, en aquest nivell de força és quan t'apareix el dolor. I això també es pot anar veient aquesta evolució. Vale, doncs, el que us deia, això és aquest disseny, diguéssim, a un nivell més gran. I si baixem a un nivell més detallat, això ja seria el conversor analògic digital, que a més el vaig agafar tal qual de la pàgina de SparkFun, no sé si algú és una mica friqui d'això d'electrònica i aquestes coses, bueno, són uns també que fan tots els dissenys lliures i tal, una mica com nosaltres, ho venen tot, però també posen els dissenys. Bueno, jo vaig agafar el disseny aquest i el vaig introduir dintre del nostre disseny. Aquest és el xip aquest és el AKX711, per si algú li interessa. També són xips molt barats de produir. I això és una cosa molt senzilla. Si algú no s'ho vol fer això, ja us dic, la pàgina de SparkFun teniu uns modulets així que podeu connectar a l'Arduino directament i us donaria exactament el mateix que nosaltres fem amb això. Vale. Llavors, aquí us he portat això d'aquí, vale? Això és un handgrip que bàsicament mesura la força que nosaltres fem amb la mà. No és el dispositiu més habitual, però sí que és el que va més bé per fer demos. Vale? El més habitual és el que heu vist allà, que és que té una forma com d'S, vale? Això, que ho té exactament igual. Aquí dintre hi ha allò mateix. Vale? Llavors, va, algú que vulgui fer una mica de força amb la mà? Va. Sí? Llavors, jo el que et demanaré és que... Perdona. Ara el que et demanaré és que quan tu vulguis, o sigui, posaràs aquí baix, simplement és per estandarditzar una mica el procés. Per exemple, als pilots els agrada posar-se aquí perquè és com condueixen. Però dintre de l'àmbit mèdic, la gent s'asseu, els agrada posar-ho a baix. Posarem aquí. Anem a introduir-te tu també. No, que no siguis menys que el Lluís. Vale, perfecte. No, no, em ve superbé, perquè així també ensenyarem algunes... El pes, bueno, en aquest cas és igual, però va, digue'm-la. 80. 80. Perfecte. Vale, llavors anirem aquí a fer mesures isomètriques. Veu que hi ha dos dispositius connectats, però nosaltres farem servir aquest. Vale. Llavors aquí li farem aquí en el handgrip. Vale. Llavors jo començaré a gravar i tu, quan tu vulguis, faràs la màxima força que puguis, però també has d'aconseguir que aquesta màxima força que puguis arribar-hi el més ràpid possible. Vale? De fet, jo et recomano que miris aquí, perquè
veure si això, eh? Sí, pot portar aquí, si vols. O allà. O allà. A veure, està... Ai! Perdó. Ara, això, aquí ha sortit una fricada, mira com escriu el Xavi. Això ho podem posar després. Ja que has fet això de les preguntes, aquí tenim una opció també per fer preguntes amb això. Sí. Si hagués sabut que ho volies fer, ho podríem haver fet amb això, però bueno. Deixeu-me de moment anar a les coses bàsiques. Ara sí. Ara ja, quan tu vulguis, has d'arribar al màxim damunt i el més ràpid possible. Vale. Perfecte. I ara intenta aguantar durant 4 o 5 segons amunt. Vale. Aguanta, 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 aguanta. Hòstia, que bonica aquesta gràfica. Vale, perfecte. Mira, aquesta gràfica, normalment el que busquem és que pugi i es quedi aquí dalt. Vale? Però hi ha gent que, bueno, després li entra la fatiga. Vale? I això és una cosa que també s'estudia. Vale? Això és totalment habitual. Vale. Llavors, fixeu-vos el que hem dit sempre, iniciem això i aquí tenim quatre dades. Vale? Tenim quin ha sigut el màxim, que ha sigut en aquest punt d'aquí, després tenim el mínim també, i després, durant un segon, vale, quin ha sigut aquesta millor mitja. Vale? O sigui, va calculant la mitja durant un segon, aquí, i es troba que aquest ha sigut el segon que en el qual de mitja ha fet la força més gran. Per què? Per què fem això? Perquè habitualment, com que hi ha aquestes oscil·lacions, clar, si algú et fa un pic aquí però després resulta que continua per aquí, doncs bueno, per fer la cosa una mica més fiable. Vale? Però jo el que t'havia dit és que volia que arribessis aquí el més ràpid possible. Vale. Doncs ja que tenim alguns matemàtics aquí, el que anem a mirar és la derivada d'aquesta funció d'aquí. No? Molt bé. Doncs això és el que tenim en aquest BEST RFD. RFD és Rate of Force Development, vale? Que directament és la pendent. Però bueno, si volem afinar una mica més i mirar què és el que està passant, podem venir aquí i llavors ja anem amb el cursor i analitzem ja la zona que vulguem. Per exemple, jo descartaria aquella primera zona, que ha sigut culpa meva, que no t'he dit que aguantessis a dalt. Vale? Analitzem això i aquí ja estem veient, per exemple, que aquí ha sigut el tram de 50 mil·lisegons que hi ha hagut més creixement, vale? Que la derivada d'aquesta funció ha sigut la més gran. Després ja, continuant amb ficades matemàtiques, també tenim, per exemple, aquí tenim l'impuls. Vale? L'impuls és, ja que tenim també alguna física, vale? Que és la integral de la força al llarg del temps, vale? Que bàsicament és l'àrea que tenim a sota del que tinguem marcat. Vale? En aquest cas, doncs, ens pot donar ja informació no només de com de ràpid arribes al punt, sinó quant de tros tens per aquí o per aquí. Diguéssim, clar, quan més vertical sigui això, més àrea estarà entrant. Quan més horitzontal, menys àrea. Vale? I això ja ens està donant informació de si aquesta persona, aquest esportista, arriba a la força que arriba, però és que s'hi pot arribar de moltes maneres. Vale? I a més això, dintre de l'àmbit de l'esport, la majoria d'esports requereixen que tu siguis capaç de crear una força ràpida. Quan et fem una cursa, un sprinter pot tenir un temps de contacte amb el peu en el terra de 100 mil·lisegons. Clar, si jo la meva força màxima l'aconsegueixo al cap d'un segon, de poc em servirà. Vale? Puc ser el tio més fort del món, però no correré igual que algú. Vale? Doncs, a part d'això, aquí, a veure si surt això, aquí sortirà bastant xungo. Perquè, precisament, el fet... Vale, ha sortit. Vale. Què és el que veiem aquí? A part d'això, ara aquí, el que fem és modelar. Vale? És a dir, les forces que nosaltres hem adquirit aquí, registrant, el que fem és un model de lo que se'n diu una monoexponencial inversa, vale? Que és el típic model que moltes vegades fa servir en biologia, tots els processos aquests que acaben saturant-se en algun punt, doncs és un model molt fàcil que ens permet estudiar també com de ràpid arribes a aquesta força i
fins a on arriba aquesta força, no? Llavors aquí, bueno, ja podem treure la tira de dades. Això ja us dic que són coses que estan molt en estudi perquè ara s'estan començant a popularitzar també aquest tipus de dispositius. Per tant, ara és quan comencen a sortir estudis de com és millor mesurar totes aquestes coses. Si és millor fer-ho amb un model, si és millor fer-ho de les dades crues, tot això. Nosaltres, jo sempre ho vaig dir, com que som uns cagats i no ens mullem per una opció o per l'altra, el que fem és posem totes les opcions i que sigui l'usuari el que s'espavili a treure aquestes conclusions. Vale. Molt bé. Més coses. Bueno, ja que tenim aquí el Roger voluntariós, anem a fer-li alguna una mica més divertit. Vale? I ara el que li direm és que quan havia arribat abans? Uns 400... Bueno, va. 300... Ell posa 30? Vaja, por Dios. Menys mal. Aquí hi ha bona vista. Vale, doncs ara el que et demanaré és que facis la línia negra que vagi per dintre del camí del cuc. Sí, és bastant difícil, eh? Sí, oi? Anem a posar-ho més fàcil. Vale. Doncs posarem com a mínim 75, no? Com un exercici, no? Ah, exacte. Llavors, això ja és una manera, una mica de fer un exercici de força, que a més... cada vegada més dintre de... És difícil, eh? És difícil dir què vol fer. Sí. Vull dir, no tens... Una cosa és que anessis per darrere i diguessis la vaig seguint, però... Veus el camí, per això? Sí. Potser d'aquí al costat... Ah, no. Ah, no el veies, oi? No, no. Clar, de costat no es veu gaire. Hòstia! Doncs pues els colors són fatal, llavors, per un daltònic. Apunta, Xavi. Ja. Havia de venir un daltònic per donar-me més feina, no? Bueno, què us volia dir amb això? Cada vegada més està clar que el treball de força és una cosa imprescindible, no només en l'àmbit de l'esport, sinó en l'àmbit de la salut. ¿Vale? El dissabte mateix vam tenir unes conferències d'un cardiòleg, ¿vale?, que ens ensenyava quins són els efectes del treball de força en tot tipus de poblacions. I ja veureu com d'aquí no gaire els metges hauran de treballar en col·laboració amb preparadors físics, amb fisios, ¿vale?, perquè... Gràcies, Roger. Un aplaudiment. Asteroides també? Tu, el Roger també? Bueno, pues venga, va. Perdó. Sí, de fet, potser aquest és més divertit, inclús. Ah, és veritat, tu volies... No, fem-ho. Fem-ho perquè és interessant. I a més, com que ara estava explicant això de la... Vale, aquí no us ho he... No us ho he ensenyat, però... Sembla que aquest era el teu original, sí. Veus, aquí també podem marcar que abans l'has fet amb la dreta, oi? Posem aquí i li marcarem que l'has fet amb la dreta i ara farem un amb l'esquerra i els compararem també. Eh? Doncs, el mateix... Ai, perdó, et posava els asteroides. Després, quan ja estigui... Molt bé. No, crec que no és un cas. Ah, no? Crec que s'ha minimitzat. Sí. Bueno. Es culpa de res. No està preparat per daltònics. Som així de poc inclusius. El que farem ara és que faràs amb les dues, o sigui, amb l'altra mà i les superposarem. Perquè llavors, el que us comentava també d'això, que en l'àmbit de la salut, cada vegada més veurem que es fa treballs de força
per tot tipus de dolències, no? Vull dir, ja us dic, fins i tot un cardiòleg està dient que treballar la força, no allò de caminar o anar a córrer, no, treball de força, perquè cada vegada més es veu que el múscul no és el teixit tonto que havien tingut tota la vida, sinó que es comunica amb tots els altres òrgans. De fet, per cert, el dissabte vaig guanyar també el concurs. Vam preguntar quantes molècules creieu que estan involucrades, que es modifiquen al moment en què fas un treball de força, saps? I vaig dir 10.000, ni puta idea en tenia, doncs 9.800 no sé què, saps? O sigui que estic on fire. Analyze no, era aquí el feedback. No. Vale, farem el mateix i aguantes a dalt, vale? 4 o 5 segons, espera un moment que s'està comunicant, mirant que tot funciona bé. Vale, quan vulguis. I aguanta. Ui, em sembla que aquí la motivació li està afectant, eh? Perquè abans ha anat de... Sí. Vale, bueno, això també podria ser, eh? Que una mà es cansés més que l'altra. Vale, llavors, si venim aquí a analitzar... podem analitzar amb una, farem binding, és una altra sessió que està passant aquí, perquè no... No hauria de passar res. Espera, acabes d'analitzar... te l'he gravat amb una persona que no era. No passa res. També tens raó. Comparem aquí... Al CD li poso l'altre, sí. Li posarem el Roger i era el primer. Com veieu, el software està preparat per desenvolupadors tontos que no saben com va el seu software, eh? Està tot pensat. Vale. Vale, anem a igualar les dues i mirem aquí i comparem aquí què passa amb una i què passa amb l'altra. Evidentment, ara jo, si això m'ho fa una persona a la que li estic fent un test sèrio, li diria, a veure, aquesta d'aquí, què ha passat? Vale? Em sembla que no tenia la motivació i això és al·lucinant, eh? Vull dir, una persona, quan tu l'animes a fer o quan no l'animes, o inclús quan es veu a la pantalla o no, si veu, els canvis són brutals, eh? Jo he vist fins un 30% de diferència simplement per veure el que ella està fent o no. A més, com que dintre de l'àmbit de l'esport normalment ens acostumem a picar amb nosaltres mateixos, veure allà les diferències són brutals. I de fet, en els estudis sempre s'indica si se li donen indicacions, si no se li donen, si té feedback, si no, perquè si no és molt difícil reproduir aquestes coses. Bueno, va. Doncs ara ja sí que anem als famosos asteroides. A veure, asteroides, n'hi posarem fins a 200. Asteroides freqüència, n'hi posarem una mica més, no? N'hi posarem 2. I posarem 2 també. Vale, doncs ara hauries d'evitar xocar contra els asteroides. Exacte. Sí, els dispars van automàticament. A més, també tens els power-ups, els quadrats blaus. Si l'agafes, et donarà poders. Perquè estiguis tota l'estona... Sí, potser t'ho he posat una mica fàcil, eh? Vull dir, això és una cosa que encara... Com que això no hem vist a cap usuari fer-ho servir, tampoc tenim molta experiència, saps? Això ho fem servir nosaltres quan ens avorrim. Sí, a més aquí que hi ha jugadors habituals, podem tenir moltes crítiques. Però bueno, la qüestió és això, no? Intentar fer treball de força que no sigui el típic que ens han dit tota la vida, de vas al físio i comences a fer gomes o aixecar pesos sense fer res més. Bueno, una mica més... Molt xulo. Sí. Wow. Moltes gràcies. Ara sí, un aplaudiment. Val. Bueno, doncs ja, finalment, us volia ensenyar també
un altre dispositiu que tenim, que són això, les fotocèl·lules, cèl·lules fotoelèctriques o fotocèl·lules, que bàsicament el que fan és detectar... No sé si heu vist que aquí tinc un reflector, és un reflector, que això bàsicament el que fa és enviar un raig, es rebota, amb la qual ell detecta si hi ha algú passant per aquí. Això què ens permet? Doncs, un altre cop, mesurar en quin moment estan passant tots aquests events i això ens permet mesurar velocitats de cursa. Llavors, si tinguéssim... Un moment, vaig a... Llavors, si anem aquí a l'apartat de les curses, seria aquí, intervàlic. Ara imaginem que, jo què sé, doncs vaig a fer un test en el que vaig, toco la paret i torno, no? Llavors, el que faríem és simplement... aquest seria d'un tram, perdó. Llavors, hauríem d'anar aquí i la paret està a 10 metres, ok. Llavors, veurem que ho fa el mateix Roger. Clar, llavors, jo surto, comença a comptar el temps, si tot ha anat bé, que no ha sigut el cas. Per què? També està a 4. Ah, va, espera. No va? Molt bé. A més, és que he agafat un dispositiu d'aquests, que és el que teníem fet caldo, no me n'he adonat. I no té la llumeta, no té el... Bueno, doncs... Pues... Sí, no va, us ho explico i ja està. Bueno, heu vist el... La idea és molt simple, eh? Que això, a base de tenir aquests temps en els que tu passes per aquesta barrera fotoelèctrica, doncs podem tenir molta informació, ja no només de quan trigues, sinó també un altre cop de característiques del subjecte, de com és capaç d'accelerar. Llavors, si nosaltres tinguéssim, per exemple, sembla que és aquest d'aquí, tenim dades com aquestes d'aquí. Sí, exacte. Aquestes d'aquí... això. Vale? Què és el que tenim aquí? Aquí el que tenim és una cursa en la que cada 5 metres teníem una barrera fotoelèctrica i llavors ha començat la cursa, diguéssim, aquí en el metre 0. En el metre 5 hem pres el primer temps, amb la qual ja tenim aquesta primera velocitat. En el metre 10 tenim aquesta segona velocitat i en el metre 15 tenim aquesta d'aquí. Vale? Això ja ens permet veure quina és l'evolució de la velocitat d'aquesta persona, amb la qual ja podríem anar i fer un gràfic tipus això. Si tot va bé. Sí, exacte. Vale? Llavors ja podem fer una predicció de quina ha estat la velocitat, vale? en cada instant. Però gràcies a això, clar, això com que és la funció... Mira, aquí la tenim, la famosa monoexponencial inversa, vale? Que us deia. Clar, al tenir això d'aquí, ja podem començar a fer totes les perreries matemàtiques que se'ns acudeixi, com seria fer les derivades, trobar màxims i mínims, trobar quant temps triguem aquí al màxim, totes aquestes coses. Clar, això ens dona molta informació de quin és l'estat d'aquesta persona. Llavors aquí tenim, per exemple, també la força aquí en blau, no? I també al tenir la força i la velocitat també ens dona un perfil de si és una persona que és molt forta, molt ràpida o molt forta i ràpida, vale? I a més això ens permet també veure quina és l'evolució de la persona al llarg del temps i si a l'entrenament que nosaltres li estem prescrivint ens està servint o no, no? Vale, doncs jo crec que ja us he fotut una bona tabarra, no? Vosaltres mateixos, on vosaltres vulgueu. Sí?